La Costa Brava és mediterrània i és salvatjada, on tenim les roques que estan en el mar. Nosaltres pretenem fer un vi amb molta personalitat, uns vins frescos, uns vins amables, que no siguin pesats, i aquesta seria una mica la relació amb la gent de l'Empordà. Som eixelebrats, feréstecs, de contrastos. I hospitalaris. Els vins que fem a l'Empordà són també molt mediterranis i ens inciten a disfrutar de la natura i de la joia de viure.